Hola, veus, els Mossos d'Esquadra han denunciat un home de 34 anys, veí de Roda de Barà, per volar un dron a uns 15 metres d'altura sobre l'autovia A14, a 1,5 quilòmetres de l'aeroport de Lleida-Alguaire. Els fets van passar el diumenge 2 de febrer, quan una agent fora de servei va veure el dron mentre conduïa per l'A14, on també hi havia un cotxe aparcat al voral. Fins al lloc es va desplaçar una patrulla dels Mossos d'Esquadra, els quals van identificar el propietari del dron, qui va assegurar que l'havia perdut. Finalment, els agents van trobar el dron de 340 grams i el comandament amagat sota unes herbes i van denunciar l'amo per volar en un espai aeri controlat a menys de 8 quilòmetres d'un aeroport i per volar estàticament en vertical d'una autovia. D'altra banda, els professionals del món dels drons reclamen flexibilitzar la normativa de l'Agència Estatal de Seguretat Aèria. Denuncien que la legislació actual els hi posa pals a les rodes, ja que la tecnologia, diuen, avança molt més ràpid del que ho fan les lleis. Des de la Conselleria de Polítiques Digitals de la Generalitat s'han mostrat a favor de la flexibilització de la normativa per tal que aquest sector empresarial emergent pugui continuar desenvolupant-se. Un exemple n'és el sector agroindustrial, on els drons s'utilitzen per ensulfatar terrenys, permetent treballar 3 vegades més ràpid que amb tractors convencionals, de manera més precisa i sense contaminar.